Hola, molt bon dia. Avui la pregunta més repetida és si plourà la nit de Reis en les cavalcades. De moment hem de dir que no esperem precipitació. Ara sí, el que sí que tenim és unes temperatures més baixes que les d'ahir. De fet, esta nit han baixat i esta pròxima nit les temperatures encara seran més baixes. Per tant, el que sí que hauran de fer els Reis Mags és abrigar-se perquè les temperatures i el vent que ha girat a mestral augmentaran la sensació de fred. No plourà, tenim el cel en general esta pròxima nit pràcticament ras i més fresca, sobretot baixada de temperatures que es deixaran notar a les comarques de l'interior, però també cap al litoral notarem que les temperatures són més baixes que els últims dies. Com ahir vam dir, a partir de dijous tornaran a pujar les temperatures. Observen la posta de sol d'ahir, va ser rogenca, un cel que es va encendre del color roig-taronja en molts punts del territori i ens van arribar fotografies com esa que ja hem vist de Bocairent o esta de Torrevieja. La part davantera del front que ha passat esta passada matinada va deixar aquest aspecte del cel i un front que sí que ha deixat pluja. A Arroyo Cerezo, al racó d'Ademús, han caigut 20 litres per metre quadrat. A Fredes van caure vores 12 litres, a Morella passaren de 6, també a Xert, a Sant Mateu vora 6 litres o a Vinaròs 4. I precipitacions inferiors en d'altres punts, per exemple, cap a Gaianes també caigueren 4 litres, a Muro 2 litres, també va arribar la pluja al nord d'Alacant. I pel que fa a les temperatures, així veiem el canvi de les mínimes d'esta passada matinada a demà. En color blanc veiem on hi ha hagut gelades. Observen que esta passada matinada hem tingut alguna gelada en zones de muntanya i vegin vostès com canvia el mapa completament. Temperatures clarament més baixes, les que hi haurà demà a primeres hores, es nota clarament aquesta entrada d'aire més fred que de fet hores d'ara està avançant i que va darrere del front que ha passat al llarg d'esta passada matinada. Les imatges del dia d'avui, les fotografies, esta és una seqüència de fotografies que ens ha enviat Vicent Sabater des del castell de Cullera. El que es veu és molt bé com avançava la nuvolositat, el pas del front que hem tingut el matí és el més cobert cap a València i Alacant, però que després ja a migdia ha quedat més obert. Esta fotografia també de Cullera mostrant l'estructura que tenia aquesta nuvolositat, que en alguns moments han format el tipus de núvols que es diuen mamatocúmuls, que no sempre en aquest cas van associats a tempestes. De Morella, Joan ens comentava, Joan Amela, que es veia les muntanyes enfarinades cap a Terol i encara a primeres hores veia algunes cortines de precipitació. Les mínimes ja han baixat, observen a Jèrica, Cinctorres han tingut 4 i 5 graus i cap al litoral mínimes al voltant dels 10-12 graus. Cap a la província de València també les mínimes han baixat cap a l'interior, Requena tenia 6, també Gelba 8, Fontanars 9, i cap a la zona costanera han baixat, ja no han sigut tan elevades, tan exageradament elevades com ahir, València ha tingut 13, Gandia 15. Esta nit encara entre 2 i 5 graus més baixes. A Villena, ahir han tingut esta passada nit 9 graus, Alcoi, que la passada nit ha tingut 10, esta pròxima nit serà una mínima de 3-4, per tant baixarà la temperatura. Recorden que esta nit tenim la retransmissió en directe de la cavalcada de Reis d'Alcoi, així, a esta televisió, a Televisió del Mediterrani. Hem tingut també mínimes cap al litoral al voltant dels 15-16 graus, que també baixaran la pròxima matinada. Les imatges de satèl·lit mostren l'evolució d'aquest front. Així el veiem, com ha passat al llarg de la nit, avançant des del nord de la península cap al Mediterrani, hores d'ara ja està a les Balears, i al seu darrere va aquesta massa d'aire que és més freda, que és la que estem notant hores d'ara, i la càlida que teníem ahir ja es retira i se'n va cap a la zona de Sicília, cap a la part nord d'Àfrica. Per tant, tenim un canvi de masses d'aire que estem notant en aquests moments. I les imatges de satèl·lit també, amb una miqueta més de detall del canal visible, mostra l'evolució d'aquest front i encara els núvols que tenim a primeres hores de la vesprada, dispersos que arriben des de l'interior, que podien deixar alguna gota, perquè la part del darrere del front encara és inestable, però arriba amb vent molt sec, però no descartem que aquestes nuvolades que estan creixent hores d'ara pogueren arribar a deixar alguna gota, però molt dispersa. En general, el que tenim és molt bona visibilitat i ambient fred. La situació prevista. El dia de Reis al migdia ens mostra, observen, entre els anticiclons situat al sud i les borrasques del nord, continua obert el corredor, però en aquest cas de vent de mestral. Després girarà aire més càlid dijous, però demà encara es mantindrà mestral, ambient fred, ens arriba sec i, per tant, hi haurà bona visibilitat i no esperem precipitació. De fet, l'evolució prevista de les temperatures, en particular hem triat l'Observatori de València, en roig veiem les màximes, demà seran una miqueta més baixes que les d'avui. Demà, el dimecres, el dia de Reis, el dia més fresca de la setmana. Després, dijous, divendres, tornaran a pujar i es mantindran en aquests valors i pareix que seria a partir del dia 12-13 de gener quan tornaríem a tindre una nova baixada destacable de les temperatures. Però de moment, un dia de Reis fresc i en el que
seran útils les bufandes o els barrets que els Reis ens puguen portar. Per tant, el que tenim per davant, veiem els mapes de símbols, una vesprada, vesprada de cavalcades, cel pràcticament ras al litoral, alguns núvols en zones de muntanya. Hem posat el símbol d'alguna gota, a primeres hores de la vesprada en zones d'interior. Al final del dia, cel ras i ambient més fred. Atenció a les temperatures més baixes, el vent de mestral, que sobretot es deixarà notar a les comarques d'interior i del nord de Castelló. I la baixada de temperatures es mantindrà la pròxima nit i matinada, amb un dia de Reis bàsicament dominat pel sol, ambient més fred, el vent de mestral que es mantindrà encara moderat i el que hem dit els següents dies, el més destacable és que tindrem circulació de ponent i temperatures que pujaran. Per tant, nit de Reis, dia de Reis, no esperem pluja, però sí un ambient més fred. De moment és tot, que passen una molt bona vesprada.